Bon dia, bona tarda i bona nit. Benvinguts al canal ressuscitat de Krypton Bros. Ja no sé quantes resurreccions portem, però, bueno, tornem a estar aquí. Perdoneu per la poca regularitat que té aquest canal. Intentarem que sigui una cosa més regular a partir d'ara. No ho dic per dir, ho dic de veritat, de debò. Hem estat uns 2 mesos sense pujar res per temes de temps, de feina, de poca voluntat, però això canviarà a partir d'avui. I, doncs, com ja sabeu, normalment sempre m'agrada tenir algú al meu costat, algun company o companya al meu costat, perquè per sentir-me parlar a mi sol, doncs, no val tant la pena. I avui tenim una persona molt, molt, molt especial que, en part, m'ha ajudat a fer que això torni a veure una mica la llum, i és el nostre gran amic Albert de la Batcova. Així que benvingut. No, home, no, gràcies a tu per convidar-me. Aquí, si es pot donar un cop de mà, ja ho saps, sempre intentem ser-hi. Si s'encén la bat senyal, nosaltres responem. Bueno, però sempre hi ha aquella persona, aquell company que t'empuja una mica, va, Jaume, torna, home, torna a fer. I en Sí, aquest cas, és veritat, t'he estat atxutxant últimament. molt ben fet per part teva, t'ho agraeixo i aquí estem. Tota la raó, perquè a més, doncs jo crec que al moment s'ho mereix bastant, no? Vull aprofitar doncs, aquest primer vídeo de la resurrecció amb tu per pujar-me al tren o a la vagoneta o a la onada i surfejar-la com bon fan de DC d'un moviment que m'ha agradat molt a veure, en particular doncs, a mi personalment m'ha agradat molt, que és un moviment que es diu Summer of Superman. Arrel de que doncs, aquest estiu tindrem, aquest juliol, tindrem la nova pel·lícula de Superman dirigida pel James Gunn, nostre estimat director i company de vida, James Gunn, amb aquest càsting tan espectacular, tràiler que treuen, tràiler que triomfa, no? Doncs em pujo totalment a surfejar aquesta onada tan brutal d'un personatge tan estimat com és el Superman. Val a dir que l'única samarreta que tinc jo és Batman versus Superman. El més proper que tinc de Superman és això. Per tant, ha de caure aquesta vegada una nova samarreta amb el nou logo o amb l'antic. Ja veurem, perquè la que portes m'agrada bastant. Els clàssics mai fallen. És la samarreta, per mi, més icònica de DC, juntament amb la del logo de Batman, el clàssic, el que és el rodó ovalat. Totalment d'acord. I les dues samarretes, si t'hi has fixat alguna vegada, normalment sempre fan girar algú amb algun somriure, vagis on vagis amb ella posada. Se't queda una mica mirant aquella persona. Sí. Algú tenen aquests dos logos de DC que... Totalment. Al tanto, no són les úniques, No, hi ha tres personatges AAA que, juntament amb Spider-Man, si tu veus una bona samarreta de Spider-Man, també arrenca somriures. Totalment. I et diré també que, i m'agrada que estigui barrejat, que aquests personatges tan icònics estiguin... A mi m'agrada molt veure, òbviament, Superman i Batman, però quan veig una del Capitán Amèrica, depèn del disseny i tal, també m'hi fixo molt jo. Sí, i Spider-Man... És que potser no és un AAA, però és un històric, i si no és AAA és doble A. Vull dir, són personatges fonamentals en el recorregut dels superherois. I per fi van tenir el Capità Amèrica definitiu. Vull dir, això no se li pot negar a l'UCM. Sí, totalment. Que el trobem molt a faltar. Jo personalment el trobo a faltar. I més després de l'última de Capitán Amèrica. Bueno, com sempre, no hem vingut aquí a parlar de Marvel, hem vingut aquí a parlar de DC, i abans de tot mantindrem les tradicions en aquest canal, que és fer el reixupó, mal dit el reixupó en aquest canal, per tant, anem a fer-lo. Això és a traïció, perquè he vingut amb una tassa random en cafè i jo no sabia... Bueno, de fet, sí que ho sabia, però no me'n recordava d'aquesta tradició teva. Allà t'he pillat. No passa res. Bueno, amb les goles hidratades, anem a veure. A mi m'agradaria, doncs, ja que aprofitem aquest primer vídeo d'aquest nou moviment,
sense cap suport audiovisual de nous trailers, rere càmeres, campanyes de màrqueting, que ara entrarem una miqueta més en poder més una per una, no? Què et sembla de moment? O sigui, quines vibes et dona tot això de la nova pel·lícula, que per mi jo crec que és vital i és un moment que hauria de crear un abans i un després dintre del món cinematogràfic de DC, perquè crec que l'esdeveniment s'ho mereix, no? Per tant, quines són les sensacions que tens? Què creus que passarà? Jo és que van per diferents canals, ¿vale? Primer de tot, el personatge, ¿vale? Sí. El personatge de Superman, 87 anys, vam tenir el Superman Day fa poc. És el primer, el més gran. L'Action Comics número 1 va començar tot això, no? És el punt d'inflexió perquè haguem arribat al Superman tal com l'entenem ara. Jo crec que estem en un moment en què la indústria necessita amb urgència un bombazo en el cinema. Sí. I aquest estiu, juntament amb l'estrena de Superman, hi haurà la d'una altra gran família de superherois, que és la dels Quatre Fantàstics, una altra imprescindible del món dels superherois. Sí. Espero que les dues funcionin i que funcionin molt bé, perquè el gènere ho necessita. Si no, em fa por que entrem en aquella decadència que ja va tenir el gènere del western, per exemple, en el seu moment, que ho va petar molt fort. I després el gènere va caure en l'oblit i només destaquen 4 perles, com aquella sèrie que hem tingut a Max d'en Kevin Costner, que no recordo el nom. Horizon? No, Yellowstone, perdó. Yellowstone. La de Yellowstone, sí, però és un western ambientat modernitzat, és una versió moderna, que també el gènere potser necessita que el revitalitzin. Doncs això, no? Jo crec que estem en un moment en què, postpandèmia, tot ha canviat, la indústria del cinema ha canviat i molt, i ja hem vist com no s'han de fer les coses en el gènere de superherois, tant a DC com a Marvel, i necessitem un èxit. I llavors jo em trobo que particularment jo, en Dani també, el company de la Batcova... Oh, Dani. Una salutació pel Dani, que fa molt de temps que no coincidim i ja... Sí, és que aquests horaris són absolutament incompatibles amb els seus, però bueno... Si pel proper fem un horari que li vagi ben bé i es passa pel canal. Sí, home, ja trobarem la manera de fer-ho. Exactament. Doncs, tant en Dani com jo ho hem comentat i ho hem verbalitzat parlant de Superman, no? Segurament som el públic més difícil. Nosaltres ja hem tingut 2 Supermans que ens han canviat la vida. El de Christopher Reeve, que ens va ensenyar que un home podia volar, la típica frase, no? Aquell tòpic que tan bé li escau a la pel·li del 78 i que tan bé ha envellit, però també hem tingut el Superman d'en Henry Cavill que ens va fer explotar el cap, no? Sí. L'altra cosa que tenim clara és que siguem nosaltres un públic... Perquè ho entenguem, Albert, perdona que et talli, per fer un incís. És a dir, creus que serà complicat que et sorprengui o que t'impacti tant una altra vegada, no? És a dir, que ja no per lo que veus, sinó també per una cosa que de dir, ostres, és possible que una tercera vegada... O està molt condicionat per lo que també estàs veient dels tràilers i d'allò? Aquí és on entrarem ara. És que potser no és la pel·lícula que nosaltres voldrem, però potser és la pel·lícula que necessita el personatge. I tant de bo sigui així, i meravelli els ulls d'aquella mainada que érem nosaltres quan vam veure les altres. Jo de petit vaig quedar meravellat amb el d'en Donner i en Christopher Reeve. De gran em va donar un altre Superman que a mi em calia per tornar-me a enganxar i enamorar el personatge en l'audiovisual, que és el de l'Snyder i en Cavill. Però jo ja els he tingut. Clar. Sí, però hi ha molta gent com més lògica, no? Que de petit, o sigui, de més jove, t'enganxés la versió del Superman més, poder més comiquera o més clàssica, i precisament que fos d'adult, una versió adulta de Superman que per timing
ha anat perfecte, no? Per aquesta base que ja era fan, que ha viscut moments. Per exemple, és diferent en el meu cas, et diria que poder el primer, com a primer impacte va ser el del... Bueno, comptaríem Smallville. Una mica sí, també, perquè vulguis o no, sí, sí. de live action, perquè jo sempre dic que Sí, audiovisual estem parlant. d'animació sempre he conegut el Superman d'animació de la sèrie animada i d'aquella pel·lícula de Hijo de Krypton, tal. Però és veritat que el meu primer impacte va ser el de Man of Steel i no era tan petit jo. Saps? O sigui, poder jo ja estava en aquella franja on ja et podia impactar. Però tu ja havies tingut un inici amb el personatge via Smallville, via sèrie animada. Vale? Sí. I Superman Returns, que vulguis o no, per mi era com el Superman. Jo quan pensava en el Superman així més de pel·lícula, i per mi Lex Luthor era el Kevin Spacey, perquè era l'únic que coneixia, clar. I clar, és veritat que les sensacions que dona a nivell, per el que veiem, és veritat que pugui tornar a ser aquesta nova pel·li del James Gunn, com aquella pel·li de Superman que faci o que revitalitzi aquella base de fans més joves, no? És que hem de tenir clara una cosa. Aquesta pel·li no és per mi. Aquesta pel·li és per captar nou públic. Sí. Que em sembla una bona estratègia. És que és l'estratègia que cal. Ara, que ho facin bé, que els hi surti bé o no, ja és una altra història, però que és l'estratègia necessària, estic absolutament convençut. Per tant, avui vindré a defensar una mica en Gunn, Ja tenim clar les opinions que tenim tots. Sí. I jo he sigut molt crític amb el que hem vist. També m'he esforçat en intentar trobar coses que m'atrapessin i m'agradessin. Algunes hi són. Jo també. Vale? Per tant, doncs, anem a intentar veure la part bona del que s'està intentant fer, tot i que jo tinc problemes amb com s'està treballant el màrqueting, per exemple. Sí. Jo crec que són estratègies molt diferents i, a més, crec que una cosa bona de la Warner després de tot el que ha passat és que una vegada et donen el poder en el propi director, ara ja parlo, de dir, bueno, això, més o menys, la publicitat tu també la pots portar de la manera que tu vulguis, més enllà d'anuncis de Super Bowl, trailers o el que sigui. Hi ha aquesta contracomunitat, no?, que xoca amb el més oficial de la Warner, que és el propi director fent posts de casa seva amb el gos bordant-li a la pantalla quan es veu el gos, que després ho veurem, perquè també l'Snyder ho feia, no?, quan penjava els posts dels seus storyboards, quan penjava, mira, avui estic gravant amb el Green Lantern, que no veureu mai, vull dir, coses que sincerament només veig a la Warner. No passa a la Marvel, que el director faci alguna broma dels propis actors, que també té repercussió a nivell comunicatiu, però ja està, no? En canvi, els directors això sí que ho tenen. Sí, però hem d'entendre l'entramat empresarial que hi ha al darrere. Sí. A darrere de Marvel hi ha en Kevin Feige i hi ha Marvel Studios, però a darrere hi ha Disney. Sí, clar, és molt diferent. Tu quantes cares públiques tens ara, si jo et dic Disney? Quina cara tens al cap? Cap. Vale, doncs això em refereixo, vale? Clar. En canvi, com a Marvel, hi ha en Kevin Feige, però no és un tio que vagi per les xarxes fent coses. Ell va als grans esdeveniments, fa la seva part i desapareix. Vale? I llavors, cada producte el treballen per separat, dintre del que és l'UCM. Però destaca el producte audiovisual que volen publicitar. I ja està. Vale? No hi ha una persona abanderada que porti la publicitat de l'UCM en general. Sí. Hi ha un moment en què surten els actors, els hi donen la promo als actors i ja està. Això és una manera de treballar el producte. L'altra manera, i hem d'entendre el per què es feia d'una manera a Warner i ara es fa d'una altra, és que a l'època de l'Snyder i anterior, trilogia de Batman, de Nolan, després van venir les tres pel·lícules les pel·lícules de l'Snyder, la Justice per mi no compta. No. En allà la Warner era una empresa que guanyava molta pasta i ara no.
Warner va tenir diversos canvis en tema de direcció. Ha sigut comprada i controlada per AT&T, després per Discovery, i ells no entenen que DC és un producte prou important com per donar-li la potència necessària. O jo ho veig així des de fora, perquè un cop en Hamada i companyia, l'Emerick, i després van venir en De Luca i tal, no hi ha hagut una direcció ferma a anar en algun lloc. Vale? A veure, jo aquí sí que és veritat que... I amb en James Gunn pots estar d'acord o no amb el rumb que ha agafat la companyia, però tot això ha estat a dintre d'una tempesta empresarial molt salvatge i amb pel·lícules que no han funcionat, perquè no anaven a una direcció concreta. És que jo també crec que, per exemple, el que tu dius, qui hi ha darrere d'aquí, no? Darrere del James Gunn podríem dir que hi ha el Peter Safran, però és que jo ja els poso al mateix nivell, perquè són... Sí, és que a Peter Safran li he de donar una llibertat, que per això és també el que estem veient. Llavors, aquí coincideix que el mateix director de Superman és qui està dirigint o portant DC en general. Llavors, clar, hi ha aquesta com llibertat que qui li dirà que no faci això, no? A no ser que la pifi molt o la digui molt grossa, ningú li dirà, escolta, no gravis el teu gos a casa o no pengis una foto del Mr. Terrific encara que no hem tret la... No? Sí, però aquí volia arribar jo. Aquí hi ha un problema i és que no hi ha els recursos disponibles que han tingut abans. Per això xoca tant que Warner treballi les coses com les treballa. Jo m'esperaria, perquè crec que estem en aquest moment, en aquest moment temporal de que encara no han engegat la màquina del tot, perquè quan Warner engega la màquina publicitària, amb Barbie me recordo que van pintar tota una casa de color rosa, d'un barri d'allà de Los Angeles. Vull dir que, si volen, i a més jo crec que aniran a perdre calés si cal. Amb aquesta pel·li aniran a perdre calés perquè la intenció pura no és guanyar amb aquesta pel·li. Jo crec que és atraure la major quantitat de persones, si no és amb l'estrena, és amb les joguines, amb tot. O sigui, és que els hi compensarà qualsevol cosa que surti bé, sigui amb les joguines, amb la pel·li, amb els actors, amb la premsa. Saps? La sensació és, ho tirarem a tot, a les fitxes que puguem. És que l'estiu de Superman, el Summer of Superman que tu deies, ja va per aquí. Pensa que això, l'última vegada que es va fer ben fet, va ser amb Man of Steel. Man of Steel, abans d'estrenar-se, ja havia recaudat 170 milions de dòlars, que està aviat dit, amb el que en diuen el product placement. Que és tota aquella cosa que hi ha marques que paguen per aparèixer en la pel·lícula o per poder fer servir la pel·lícula en benefici de la marca. De la marca. Sí, Pepsi... Volvo va fer sortir... Volvo i Jeep van fer sortir cotxes, però després varen aprofitar la figura del personatge per publicitar el model que volien treure. Jeep aquell Jeep que portava Batman vs Superman amb Bruce Wayne, el Renegade, no era gratuït. No, però és que l'escena gravada allà amb el Jeep, és que l'anunci de Jeep era l'escena aquella. O sigui, a l'Snyder... Això em refereixo. L'última vegada que això es va treballar de manera ben feta, potent i planificada va ser aquí. A la resta de pel·lícules de DC això ja no ho hem vist tant. A Wonder Woman era complicat perquè ho estaves ubicant a la Primera Guerra Mundial, però en la segona, que ja era als anys 80, tampoc era tan fàcil, perquè estàs fent un enquadre temporal que no t'encaixa pels productes d'ara. Però que hi ha maneres de fer-ho, ¿vale? Sí, i en aquesta pel·li segurament... En altres pel·lícules que hem vist més cap aquí, ni s'ha vist ni se li esperava com a Shazam, aquesta gestió. A part de que hi havia una productora per mig que no era directament... Shazam era el de Rock mateix, amb la marca aquella seva... Bueno, crec que de Shazam sí que la marca de roba, la Element, aquella de les... Però va ser... Tu Black Adam, tu estàs dient Black Adam, això és diferent. Perdó, amb Shazam què va ser? No, en Shazam... Res, no? Aquí vaig, ¿vale? I ara en Superman jo crec que aquestes coses s'estan tornant a treballar, perquè la campanya... O sigui, hi ha una cosa que et pot fer spoilers de la pel·lícula i ja ho hem vist, són les joguines.
Sí. Ja han tret línies de joguines, ¿vale? Sí. Ja han sortit màrqueting variat, que algunes agafen el logo clàssic i el tornen Ara tornes a veure el logo de Superman a tot arreu. Sí, i el nou, Vale? vull dir, estan I apostant el nou també. Vale? Sí. Doncs això em refereixo. Han de tirar per aquí. Hi ha altres vies de finançament de la pel·lícula. No tot és la taquilla. Vale? Sí. Mira, ara la més recent, que crec que no sé si va ser ahir o abans d'ahir, un dels jugadors amb els playoffs de la NBA va sortir a la mà amb unes bambes de Superman, que el propi James Gunn ho va penjar a l'Instagram. I doncs, a les Jordan ja tenen un model de... O sigui que això ja ha començat, aquests petits detalls. A la Super Bowl també hi va haver un anunci amb el nou Green Lantern, que el cabell del Green Lantern... El Guy Gardner. Sí, del Guy Gardner. Era com un tazón, i com és Super Bowl, va dir "The only bowl that I want to see", i sortia allà fent la broma de... Bueno, petites coses que és veritat que et dona... Pels més fans que estem com més al darrere, és veritat que a mi la sensació que em dones que està com molt desorganitzat, però allà està. No està tan desorganitzat. Si no desorganitzat, com per mi els timings són molt... Quan jo ja veig aquestes coses, de com petits no? Aquestes falques de coses, tant a nivell d'un jugador fent això, és que ja hem vist alguna cosa, un tràiler ben potent, o quan va sortir això de la Super Bowl no havíem vist l'últim tràiler. Ara ja comença a tenir tot més sentit que es vegin més detalls d'aquest tipus. Que haig de dir una cosa. Jo havia vist aquelles promos curtes després del primer teaser. Sí, el primer teaser tenia coses que m'agradaven, tenia la seva èpica en alguna part. Vam veure aquells clips curts que algun em va fer gairebé o directament vergonya aliena, però després, quan hem vist el tràiler extès, hi ha hagut coses que a mi me van donar la patada per treure'm, però quan he vist al darrere les càmeres, dic, cuidado, que torno a estar dins. Sí. Vale? Va a moments la cosa. Sí, però perquè el to de la pel·lícula, ja et dic, no és per nosaltres, sinó que és per captar un públic familiar i enlluernar a la mainada que seran els futurs fans del personatge que podem ser nosaltres ara, vale? Sí. Per això... O que la pel·lícula construeixi una experiència que et faci oblidar del to. Perquè, per exemple, és el que et dic, tu has dit, amb els tràilers jo, depèn de quin, el primer sobretot em va deixar molt fred, però molt és molt. I després, a mesura que vaig veure, per exemple, l'últim dels robots de la... La fortalesa de la soledat. La fortalesa, hòstia, vaig pensar, tio, això és super... No m'ho esperava, no m'ho imaginava d'aquesta manera. I com aquest nou enfocament, depèn de quines coses, així com amb lo del gos, crec que em costarà una mica més, no sé per què, no m'ho facis dir, no sé si és el gos o què és. Lo de Crypto, doncs... I no és el concepte, perquè la pel·li aquella que van fer de Super Pets em va entretenir, o sigui, no és el concepte que els gossos volin i no tinguin poders. No sé, és estrany per mi, però bueno, jo crec que és una cosa que poder a la pel·lícula, si veig la relació que té el Clark Kent amb el gos, doncs poder ja estaré super a dins i ja m'encaixarà. I com el to serà aquell, doncs si m'agrada la pel·lícula, disfrutaré de tota l'experiència. Que després ho vas desgranant i ja toca més la pera, bueno, però jo crec que l'experiència és el que tu dius, és per atrapar gent més jove que té més experiència al cinema o que ha vist molt de Superman o ha llegit molt de còmic, tot i que veig que vol respectar algunes coses, algunes altres és molt de la casa d'ell, de la seva firma, del seu to. Sí, que està passat pel filtre d'en Gunn és més que evident. El que passa que en Gunn ha demostrat que pot ser molt bon director. Vale? Sí. Dit això... Amb Guardianes, no? Vols dir? La qualitat audiovisual tècnica dels seus productes ningú el posa en dubte. Jo no el poso en dubte. Vale? Una altra cosa és que el to o l'humor t'encaixi o no. Això és el que fa més por a mi. Però, dit això,
si la pel·li és massa adulta, no captaràs aquest nou públic. Ara, aquest equilibri no és tan fàcil d'aconseguir. Jo, ojalà se'n surti, I surti una cosa que a mi no em deixi fora i que capti i meravelli la mainada. Sí, tant de bo. A veure, és el que... Per exemple, jo crec que ell, amb tot això dels projectes que ell fa, amb el de Creature Commandos, ara també hi haurà Peacemaker 2, o sigui, tinc moltes ganes, per exemple, de veure el tràiler de Peacemaker 2, perquè, bueno, la primera temporada és una temporada que em va agradar, és molt adulta, és molt macarra, com conviuran totes aquestes sinergies de diferents tons, diferents... Clar, perquè si una cosa és fer un univers, però fas tons tan diferents, no tons de color, sinó tons de guió, de personatges. Veurem un Peacemaker 2 amb una pel·li de Superman alguna vegada? No ho sé, perquè no tinc clar si és el mateix tipus d'estil. Però després veig el tràiler de Superman i doncs això està bé. Vull dir, hi ha coses que poden no agradar, però penso, hòstia, això no sembla que està passat pel gant, perquè veig el gos, veig aquest amb el tratge, amb el cap així tot raro, però després veig com si ho hagués fet perquè realment vol que això surti. Llavors, bueno, sí, a veure. És que necessita que això surti. I si anem al tema de desgranar el còmic que hi hagi, sí. Aquí hi ha molt de còmic. Una altra cosa és que siguin les històries que tu voldries veure, que aquest és un altre problema, ¿vale? Perquè aquí aquesta pel·li està agafant una cosa que no s'han atrevit a fer mai, i això ho trobo molt valent, I és introduir la màgia. Sí. Vale? Això és molt complicat de fer-ho bé. És molt arriscat. Pensa que a Creature Commandos van veure aquell personatge dolent, la Circe, no? Sí, la primera sí que a mi em va decebre que no durés més. Vale, doncs, però en allà ja s'esmentava que hi havia hagut alguna cosa a Metropolis i la seva màgia és de color violeta. En el tràiler hem vist grans coses de color violeta i també hem vist unes armadures, uns soldats amb armadures quan surten Mr. Terrific, que recorden molt en aquelles tropes que vèiem en aquell país on passaven les coses a Creature Commandos. Vale? Hi ha elements d'interconnexió. En Gunn aprofitarà tot el que pugui per connectar-ho tot. I intentar donar diferents tons en els productes com a Green Lantern o Creature Commandos, Peacemaker o Superman no té per què ser dolent per si mateix. No, sí. No dic que no... Jo, per exemple, jo recordo la sensació de veure Esquadrón Suicida del 2016 i veure el Flash i veure al final el Bruce Wayne. O sigui, aquestes coses, per molt que els de DC haguem dit a Marvel que s'ha de fer el puzzle i sempre esteu amb el puzzle, aquestes coses agraden molt. A mi, jo recordo la sensació de veure'ls tots junts o quan fa un cameo l'altre o qui... Això a mi m'encanta. Jo vull que DC ho faci. I ho faci en plan amb més heavy. Amb videojocs, amb històries de còmics, perquè sé que és capaç el Gunn. Si realment obre aquest univers i li encaixa a la gent, és totalment capaç. Doncs va, ara recordes el que hem comentat abans que no recordava quin era un dels ítems de la novetat d'avui? Sí. Ara me l'has fet recordar, i són les escenes postcrèdit. Tindrem escenes postcrèdits a Superman. I n'hi haurà dues. M'ho esperava. N'hi haurà dues i una es veu que és molt potent. Segons les primeres impressions dels passes de prova que avui han començat a publicar coses. Vale, sí, jo precisament en tinc una aquí del 5 de maig, bastant recent, que parla... a veure, tot això és bastant... Com no poden dir res, és molt abstracte, però Mike DeLuca diu que el James Gunn ha entès l'encàrrec que li han donat amb Superman. Diu que ja ha vist un tall de Superman i diu que a més confia que hi ha molta cosa que es pot comercialitzar. És a dir, que jo ja crec que ha vist com tema tratges, tema personatges, tot això que s'espera d'aquesta pel·li perquè els propis trailers hi sabem qui surt i de més,
doncs jo tinc l'esperança de que això serà així. I bueno, A veure, és una cosa bona. Sí, jo no? tinc inputs positius amb la pel·lícula i és que la sensació és que el que tu necessites perquè un personatge funcioni és que tingui un enemic a l'alçada. Sí. I el Lex Luthor té molt bona pinta. Molt bona pinta. Potser és de lo que més bé veig de tot el que estem veient. La resta de personatges, si no se n'abusa, poden donar una gran connexió a la resta de productes, ¿vale? Però aquest Lex Luthor jo crec que funcionarà com un autèntic tro. A mi m'agrada molt, a més m'agrada l'actor. Físicament no m'esperava que encaixés tantíssim en la imatge de Lex Luthor i realment és que li han tallat el cabell, li han rapat i és que és el Lex Luthor. Sí, és el Lex tot Luthor. apunta a aquests rumors que estan sortint avui amb més força, avui el dia que estem gravant, tot apunta que serà un personatge molt important en la pel·lícula, però sembla que apunta maneres a ser el gran enemic de la fase, aquesta primera fase de pel·lícules que veurem. Sí, perquè amb el tema de pel·lícules, per exemple, llegia que Supergirl ja s'està rodant. Vull dir que van en sèrio i que volen juntar-ho, perquè aquesta continuïtat en veus... Bueno, hi ha el rumor de que Supergirl té un cameo a la pel·lícula de Superman. Jo això m'ho esperava, Sí, no, i segurament el tema de Krypto no sigui tan important com ens fa por. Sí. Està clar que és una cosa que s'ha d'aprofitar via màrqueting per la mainada. S'han de vendre peluches. I tot apunta a que, aprofitant tema de còmic, com ja dic, aquí hi haurà molt més còmic del que ens pensem, el Krypto vagi a Supergirl i se'l treguin de sobre. De la família Superman, no? Està bé, no? Que estigui allà en les dues grans pel·lícules de la família Superman. Sí, a mi m'està bé. Que ell el xiuli i ell pugui aparèixer, home, té el seu rotllo també. Sí, a veure. Mira, parlant del gos, que ja que estem aquí ho direm, ho ensenyarem, el James Gunn, en el seu Instagram, que déu-n'hi-do, els seguidors, 2,9 milions, es diu ràpid. Una de les primeres fotos és el gos. Ell és una persona que va adoptar un gos, que és aquest aquí, i, bueno, se l'han portat al rodatge. El gos, el Krypto, està molt inspirat en el seu gos. Sí, això ja ho van dir des de la primera foto que va aparèixer el gos. I una cosa curiosa és que va fer un vídeo mentre la pel·li va corrent, perquè aquí no hi ha cap tall, això és literalment una escena de la pel·lícula. D'aquella escena del tràiler del principi, doncs mentre aquesta escena està aquí, que l'està mostrant completament sense tall, el gos es va abordant a ell mateix, com qui diu, perquè és amb ell qui s'ha inspirat. I és graciós, això, però em sorprèn que hagi mostrat tots aquests segons de l'escena, no? Sense... que a més deu estar ja totalment acabada, perquè si no, no la mostraria així. I bueno, em fa gràcia, no?, que es veu una mica més d'allò que vam veure en els tràilers, no? Veus aquesta remenada del braç. Sí, quan varen alliberar aquella escena extesa, que després van veure allò de la fortalesa de la soledat i els robots, aquesta escena jo crec que si no estava amb el tall definitiu, poc li faltava, perquè del primer teaser aquest, veus que hi ha un canvi en el tractament del color, l'utilització dels blancs, hi ha coses que han millorat. Totalment. Mira, ara que dius dels robots, que ho he comentat ara al vídeo, em va sorprendre molt en el tràiler això dels robots. Jo no ho coneixia, no sé si estaven als còmics. Jo entenc que ha de formar part d'algun dels còmics. Forma part de tot el lore en paper del personatge. Vale, doncs mira... Hi ha hagut diferents versions, però aquesta versió que ens ensenya està molt agafada d'un dels còmics que ell ha defensat, l'All-Star i tot això. Això surt, això es veu. I mola molt que porti... Bueno, de fet, aquestes imatges que estem veient d'aquest post del 17 d'abril, teòricament són d'uns còmics
que sortiran entre maig i juliol, que ja es veu perquè és amb el nou tratge, el Crypto, els robots aquests tal i com els veuen en el tràiler. Doncs, bueno, bé, no? Aquestes imatges ja directament de còmics. Entenc que seran portades de còmics. Sí, si no són portades seran vinyetes de referència dels números o un splash screen, que en diuen, que és aquelles dobles pàgines o pàgina entera que fan a vegades, no? Doncs és molt guai, no?, que hi hagi aquest món del còmic que també visqui de tot això, perquè, òbviament, és un personatge que bueno, són personatges que surten de... És que el personatge ve del còmic i han d'aprofitar la inèrcia de la pel·lícula per tornar-la en el còmic. Sí. Així com la pel·li d'en Donner i en Christopher Reeve va portar coses de la pel·lícula al còmic, lo de la fortalesa de la soledat i aquestes coses, i van haver coses que la pel·li va canviar i es varen absorbir en el còmic. Vale? Doncs això m'encanta. I aquí fa la pinta que també pot haver-hi aquest, vale? Doncs I ens agrada, aquestes coses són les que m'agraden. Sí, a mi també. Jo crec que això la gent no ho veurà amb bons ulls, Recordem que hi ha un treball de producció molt salvatge perquè ens creguem que allà on s'ha rodat és Metropolis. Sí. Això també té el seu valor. Sí, i això ho vam comentar en un vídeo, no sé si era en el teu canal o... Sí, és una de les coses que quan hem intentat trobar els aspectes positius a algú que no ens estava agradant el que ens arribava, no? Sí. Les imatges filtrades, no? Estàs dient allò que vam comentar. Allò em va agradar molt comentar-ho, perquè era allà hi ha coses molt ben fetes, ¿vale? El problema és que no hem vist la pel·lícula i el problema és que ens han arribat coses filtrades amb molt de hate i a vegades és molt fàcil deixar-se portar per allò que, com que tu ja tens un producte que t'ha agradat, el que estàs veient no està acabat, hi ha coses que la campanya com s'ha portat o el personatge d'en Gunn no t'acaben d'encaixar i, hòstia, jo crec que ens hem de posar en un punt un pèl més neutre i donar-li el benefici del dubte. I ojalà ens agradi. I si no ens agrada, doncs aviam si anem amb algun nebot o veiem algun nen de la família del costat que vegis que surti amb els ulls així ben oberts. No? És que jo crec que és el que passarà. És això. És el que passarà. El nen aquell que anirà a veure per primera vegada aquest personatge, és que això a pell, o sigui, se li gravarà foc a la pell i poder en aquell moment ho disfrutarà i ja està, però s'obsessionarà amb això. És com, no sé, quan la primera, amb la pel·li de Wonder Woman, tu te'n recordes de tot l'impacte de la personatge, revitalitzar amb la Gal Gadot el personatge, que fos tan èpic, samarretes, merchant, aquelles nenes amb la corona de la Wonder Woman, o sigui, això... I que al darrere d'aquesta pel·lícula que hi havia l'Snyder de Titiritero darrere, hòstia, hem tingut després en el còmic grans etapes, des del 2017, bueno, des del 2015, perquè és quan va començar la feina entre bambalines. Sí. I això a DC en el còmic ja varen aprofitar-ho, ¿vale? Sí. Hem tingut grans etapes, l'etapa d'en Tom King, per qui li agradi el còmic, tira-t'hi de caps. Sí. Vale? Sí. I l'Snyder, a través de la directora que va dirigir la peli, la Patty Jenkins, hòstia, van aprofitar coses. Ja es van retroalimentar. Sí. Això de l'origen de la Wonder Woman, que no era el que havíem vist als anys 80 en el còmic, que era una figura de terra que se li donava vida, sinó que és filla dels déus, ve d'això. I aquí en Gunn, de manera bastant intel·ligent, està tirant per una via un pèl més fantasiosa. I s'està amb jugades arriscades. Lo de la màgia és molt arriscat, Sí. Molt valent i molt arriscat. Però, no? Jo li... O sigui, encara no he vist res, però jo d'entrada ja l'aplaudeixo. Perquè quan mínim té el valor. Però agafant coses clàssiques que hem vist, les ha adaptat de manera moderna perquè siguin també més o menys plausibles. Tu no, a aquestes alçades, amb els satèl·lits que hi ha en el planeta Terra, no et pots creure que hi hagi una fortalesa de la soledat, per molt que tingui tecnologia kryptoniana, que al final ningú l'hagi vist.
En canvi, aquí què Bueno. t'ensenyen? Arriba allà, bum, i apareix el no-res. Sí, Hòstia, sí. cuidado. Bueno, Vale? El tio podríem s'ha tret veure. una cosa de la màniga que dius, Sí. vale, Bueno, em una sembla bé. d'aquestes del cine que funciona és com de les ulleres. Són coses que això, bueno, ja està. O sigui, evidentment tots amb els mòbils, si fem una foto aquest noi i ja sabem qui és, però jo crec que serà una cosa del Superman sempre, no? Vale, ara un petit pregunta. Digues, En el dispara. cas que, per exemple, perquè tots sabem que aquesta pel·lícula té un component que per mi és important, i és molt, per mi és molt destacable, que és el ventall de personatges que presentarà. Vale? Sí. Llavors, pregunta que et faig, per saber també els teus gustos. Quin personatge voldries, dels que sabem que sortiran, que, a part del que ja està confirmat, perquè evidentment aquí hi ha el que es confirma, però si demà surt la pel·li i veuen un super mega interès en que l'actor ho ha patat, per exemple, imaginem-nos Mr. Terrific, ¿vale? Vaig a posar una foto aquí de Mr. Terrific de les últimes, perquè ell va penjar una aquí fa poc i ara us la compartiré. El tanto amb l'actor que fa de Mr. Terrific és molt més bon actor del que ens pensem, i ell ja havia treballat d'una manera bastant curteta al First Generation el First Class, perdó, de X-Men. Vale. Feia d'aquell personatge que era el que s'adaptava. Vale. Però que el van matar de seguida, vale? Però com a actor ha fet coses interessants. Jo no el conec, només l'he vist a Crepúsculo, de veritat, és un dels vampirs que fa dolent a la primera de Crepúsculo, i ja està. Bueno, tot i així, com que no el conec, per mi ja té, o sigui, ni bé ni malament, m'espero i punt. No? Sí, allò que dèiem de la falta de recursos, clar, no tindrem... Ens hem de treure del cap que Warner, en la divisió de DC, pugui venir amb un elenco, com havíem vist a la trilogia d'en Nolan, o havíem vist a Superman, vale? Que tots els actors que rodejaven el personatge principal eren grans figures de Hollywood. En aquí això no pot ser. Com que no pot ser, doncs ja partim d'aquesta base. Però això no vol dir que no puguin agafar gent que sigui molt solvent en pantalla. I aquest noi, per mi, és bastant solvent, Sí, 100%. En Luthor, el que fa de Luthor menja part. Això és un pepinazo d'actor i el personatge ho agrairà molt. Ara, el Mr. Terrific és un d'aquests personatges que li agrada en Gunn, que tampoc ha tingut tant de còmic al darrere i que l'hem vist altres vegades adaptat de manera una mica sui generis. Vale? En l'Arrowverse sortia, però d'aquella manera. Sí, d'aquella manera. És un personatge que per mi té molt de potencial. Veurem si se'l pot aprofitar o no. Vale. Digues la teva pregunta, perquè t'he tallat. No, i a més també una de les coses, connectant amb el que dius, això de l'elenco, i això competirà amb aquesta pel·lícula de Marvel, que per mi això és una cosa bona, Jo per mi això, que es posi a les mateixes dates, que la Marvel posi en les mateixes dates una pel·li tan important per ells com és Els Quatre Fantàsticos, quan al mateix moment que surt Superman, vol dir que d'alguna manera temen que Superman ho pugui patar massa i hem de posar algú nostre molt èpic també. O sigui que els està picant, i a mi això m'encanta. Aquesta competició amb la Marvel sempre m'ha agradat, és super sana. Això vol dir que Marvel s'està agafant en sèrio Superman. Clar, i això és bo. Això és com quan va sortir Man of Steel i de cop Thor 2 la van fer super fosca perquè van veure que va agradar molt. Exacte. Quan Thor 1 no tenia res a veure. Després Thor 3... Man of Steel va provocar que la segona de Capitán Amèrica fos més seriosa. Més seriosa, més adulta. Llavors, la meva pregunta és, i per tots els que vegin el vídeo podeu posar comentaris, quin creieu dels personatges que sortiran a la pel·li, que poden ser Mr. Terrific, poden ser personatges que hem vist, per exemple, a Creature Commandos, veurem alguna cosa més, però quin creieu o quin personatge voleu que exploti més? O quin creieu que us agradarà més i que, per tant, explotaran més, que no estiguin confirmats? Jo, preferències personals. Com que ja tindrem la sèrie de Lanterns, aquest Guy Gardner no sé què esperar, sincerament, no ho sé.
no ho sé. El que hem vist em xoca molt. ¿Vale? Vale. Tinc ganes que sigui algo potent, perquè els Green Lanterns són personatges amb un grandíssim potencial i que no se li ha fet justícia. ¿Vale? Cert. Llavors, per preferència personal, jo, per tema còmic, aquest Metamorfo, cuidado, que té un rerefons el molt Metamorfo important, és aquell que actor... pot ser molt guapo, Vale. Mira, això és el que dèiem abans del petit... petit anunci que van fer a la Super Bowl, The Only Bowl I Need, vale? Ara tu parlaves d'aquest Green Lantern, i tu estàs dient, a veure si el pogués trobar per aquí. No sé si el trobaré. L'única imatge una mica bona és la que sortien al rere les càmeres, que és que se'l veu amb mig cos, que és aquest personatge que veiem en colors tan extremats. I és que té la capacitat és en Metamorfo, pot canviar de forma, val? Vale. El seu rerefons és molt dramàtic, molt de DC fosc, vale? I pot ser un personatge molt interessant. Pot ser un gran personatge secundari de l'univers DC, vale? Perquè al darrere hi ha un interès romàntic amb un gran empresari que pot ser un personatge molt xungo i potser està darrere d'aquesta corporació que intenta controlar els superherois, vale? Saps? Això que es havia rumorejat que a Superman... Exacte. A Superman, i en veure que Superman havia de dir ei, tios, que els superherois estan per fer el bé, no per fer cas a una corporació, ¿vale? Sí, Llavors, 100%. Aquesta línia argumental pot anar tirant per aquí a través d'aquest personatge. Però si hi ha un personatge que té una gran potència i que pot funcionar molt bé, per lo que jo conec el personatge per altres vies, com ara el còmic, és Hawkgirl. Oh, Hawkgirl. A més, Hawkgirl a mi em va agradar molt el Hawkeye a l'última de Black Adam. A Black Adam surt. I a mi era una de les millors coses que hi havia. Sí, a mi em va encantar. I Hawkgirl, sí, pa'lante, 100%. Ara, és veritat que no tinc cap referència del seu background. Tinc por també que no s'expliqui gaire bé. Surten tants personatges que serà una cosa que, si t'interessa, t'hauràs de buscar tu les garrofes, no? De dir, ostres, d'on surten aquests personatges? M'he de comprar el còmic per saber del seu background? Com ho he de fer, no? O sortiran jo què sé, a Peacemaker 2? O mira, aquest surt a la pel·li de Superman, no sé. Crec que és molt atrevit, però és molt complicat. És molt complicat. A veure, jo crec que tampoc seran tan importants i seran un element de continuïtat de l'univers. Vale? Vale, però clar, tu no tens por que això per a l'usuari... Vamos a ver la nova de Superman, per exemple. I dir, què és tot això? Què és tot això? Qui és aquest? Qui és l'altre? Tu has de pensar que jo, per exemple, que m'agrada DC, jo fins fa 2 telediaris no sabia qui era el Metamorfo, no sabia qui era el Mr. Terrific. Home, jo crec que un mínim d'informacions han de donar, però que no ha de fer ombra al personatge principal. I aquest equilibri, al igual que el to humorístic de la pel·lícula, són els dos equilibris difícils per tenir a la gent més o menys contenta. Si el guió és bo, no hi haurà problema. Sí. Però clar, això és el que no sabem. Clar. Aquestes, per mi, són les dues incògnites de la pel·lícula. Aquesta coralitat de personatges pot deslluir a Superman, i l'altra qüestió és, el to humorístic es passarà de frenada o serà l'adequat? És que aquí està la cosa. Aquí està la cosa. Si això ho fan tan sols ho facin una mica bé, la peli podem tenir una gran pel·lícula. Sí. Tot i que no siguem nosaltres el públic objectiu. És que a mi em desconcerta molt el que va passar amb el Gunn, amb el seu Esquadrón Suïcida, la veritat. A mi això és el que em va, inicialment amb el Gunn, estar molt fora de que ell fos l'encarregat, perquè és que és una pel·li que em va deixar tan desconcertat que no m'agradava res, pràcticament res. És que ni... Sí, però allò és una pel·lícula molt filla del moment, És el que dèiem de l'entramat empresarial de Warner. Allò està fet a dintre d'una DC que no tenia ni rumb ni capità. Ja ho sé. I però això igualment és allà està, i és seva.
I és una cosa que ha de responsabilitzar-se. I a mi que sortissin 24 personatges, que els primers 10 minuts t'encarreguis 10, i que tot això a mi... I que a més salvis un d'ells i facis una sèrie. I que a més la sèrie funcioni. Quan no hi havia interès per res d'aquell personatge. Perquè realment, sí, bueno, de poder dels que van sortir era el que més, a part de la Harley Quinn, que dius, home, fes-li una sèrie de Harley Quinn o fes un personatge... No, se la juguen a tope, li donen tot el poder, ho fa, i si t'agrada bé, i si no també. Sí, però en aquell moment la falta de capità i d'un rumb clar va fer sortir Aves de Pressa, ja sabem com va acabar, amb una Harley Quinn super desaprofitada, aquest Esquadrón Suïcida que no saps on encaixar-ho. I han tingut coses... La segona de Shazam, que tu dius... Bueno, a veure, la segona de Shazam és una miqueta més justificable perquè ja hi ha la primera, vulguis o no, ja hi haurà algun nen que l'ha vist i fan taquilla perquè no va ser un flop tan gran. O sigui, va ser un flop molt més gran. Esquadrón Suïcida de James Gunn... Una que podia haver funcionat molt bé, però aquesta guerra interna de DC va fer que acabés anant per un altre lloc, és Black Adam. Vale? Black Adam no havia d'haver sortit com a personatge sol. Havia d'haver sigut com a parella de Shazam. Aquí van influir els egos, la falta d'un rumb clar de l'empresa... Ell venint allà a posar diners i siguent com la cara de DC... Clar... A mi em va agradar, Jo la defenso, a mi em va agradar. Sí, el que passa que hi va haver aquella jugada tan polèmica amb l'ús de Superman, vale? Amb en Henry Cavill... Bueno... Clar, és que ens va portar sobre una esperança que no anava enlloc... O passem pàgina, recordem allò i valorem lo bo i mirem allà en què fan, a veure quan s'estreni la pel·lícula aviam què ens sembla i ja està. Però aquest estiu de Superman jo crec que és esperançador. Sí, com a mínim, jo és el que et dic, si ja li hem despotricat de tot, ara simplement, ja hem dit el que pensàvem d'ell, la visió de l'Snyder sempre estarà allà, a mi sempre m'agradarà, ja està, anem a veure què porten. És com quan jo a vegades ho he dit en un vídeo, dic, és que ara em fa pensar tot allò del Hamada, que anava a ser amb el Keaton de gestionar tot, el Batman més de retaguardia i Supergirl, Batgirl, Flash, Aquaman i tal, bueno, i poder ho haguessin tret i ens hagués encaixat. Passa que ja tot estava tan desmuntat que allò era un trampantojo molt fort, no? Hagués sigut massa bèstia. Però bueno, mira la Marvel, que si Hawkeye, amb la sèrie de Hawkeye, She-Hulk, bueno, han tret coses també molt loques, que hauran pogut funcionar més o menys, però allà estan, ara ja. És com el de l'Snyder. Si haguéssim vist un Hamada verso amb sèrie de, jo què sé, amb pel·li de Batgirl, que aquella pel·li a mi m'hagués agradat veure-la, la veritat. La pel·li de Batgirl amb el Luciérnaga de dolent. Jo és una cosa... I amb el Keaton allà fent la seva. Perquè a mi el Batman del Keaton a Flash em va agradar prou. No va ser... No té res a veure amb el de Tim Burton, però bueno, em va agradar en el món allà amb el Flash. El Keaton sempre és una garantia, la veritat. Sí. La meva pregunta, i ja això ho deixarem per un altre vídeo perquè ja portem quasi una hora, però una dels dubtes que quedarien, que això ho anirem més desgranant amb altres vídeos, és què passa si això no funciona. Però això ho deixarem al proper vídeo. Me deixes fer un últim incís de l'estiu de Superman? És un petit afegit, va a part d'això. Sí. L'estiu de Superman ens enganxa amb un canvi editorial en el món del còmic aquí a Espanya. I és que ECC va perdre els drets, Panini els ha agafat, Panini és qui ja publica Marvel, i Panini ha anat amb tot. Va aprofitar el darrer Saló del Còmic, el Còmic Barcelona, per presentar el pla editorial. L'expectació era màxima i Superman és un dels abanderats d'aquest nou DC a Espanya. I aquest Superman alternatiu, que és l'Absolute Superman, és una cosa que està funcionant com un autèntic tiro a Estats Units. És de les poques vegades
que s'han tornat a haver de fer tirades dels números perquè s'esgotaven. Uau. Estem lluny d'aquells tiratges dels anys 90 en què les grans estrelles del còmic podien vendre milions de còpies d'un número, però que això s'ha reimprès 6 vegades als Estats Units. I aquí han sortit amb tot. Hi ha un Superman alternatiu, continuen amb el Superman clàssic canon a través de la línia Action Comics, però l'estiu de Superman també s'està veient perquè estan reeditant petites perles del còmic. Uau. I que té molt bona pinta. Home, aquests de Panini, tota la carn a la graella, no? Sí. I han arrencat amb una etapa nova que és l'All-In, en què hi ha els personatges canon, els de la línia principal, però combinats amb aquests nous personatges, que això, a més, és una curiositat. És una doble grapa que es llegeix invertint-la. Quan arribes al mig has d'agafar i començar pel darrere, ¿vale? Molt guai. I hi ha aquests personatges d'un univers de butxaca creat, que són la Trinitat. Aniran incorporant la resta de personatges perquè sortiran tots, amb aquest Superman, Batman i Wonder Woman, que són versions molt extremes, però molt potents. Però a mi el de Superman, aquest m'ha encantat. T'ha agradat? Molt, moltíssim. Molt. A més, el dibuix és d'un Rafa Sandoval que està en un estat de gràcia acollonant. Sí. Gràficament amb un ús del color superpotentíssim, ¿vale? I una història que, a veure, en l'edició espanyola ara sortiran les segones i terceres grapes, amb una primera grapa que et deixa amb moltes ganes de continuar. L'estiu de Superman no només està en les joguines, en la pel·lícula i en els documentals, que també estan sortint coses, sinó que també el tenim en el paper. Vull dir que per qui estigui interessat a llegir alguna de còmic o acostar-s'hi, doncs que també n'hi ha. Totalment. I jo animo a que comprem còmics. A vegades hi ha perles que no hem llegit, que estan allà, coses noves. Tot això hem de fer l'esforç una mica per indagar a veure què ens pot agradar, preguntar. Aquí hi ha un molt bon comiquero que ens pots donar com una miqueta de consells a veure què ens agradaria més, i d'això nou està. És que la pinta que té ja és bona. Per tant, accepto el consell i em sembla que farem compra. No, a veure, és una manera més de disfrutar el personatge. Et fa entrar i si realment són històries bones, és com el de Supergirl. Jo tinc ganes de llegir-me el còmic abans de veure la pel·li, perquè diuen que el còmic és bo, és molt bo, el de Girl of Tomorrow. Doncs mira, jo crec que hem de, per qui no conegui el còmic, probablement serà millor fer-ho al revés. Primer pel·li i després còmic? Sí, aviam quina és la proposta que ens donen en aquest univers cohesionat i després, com que estan obligats a fer canvis per poder unir l'univers DC cinematogràfic, després pots anar a buscar la font d'inspiració principal en el còmic i gaudir-ho. Si t'ha agradat la pel·lícula, segurament el gaudiràs. La meva recomanació per qui no sigui un gran lector de còmics és acosta-t'hi quan ja saps una mica de què va i després pots assaborir el còmic. Sí, també és veritat. Molt bé, doncs ho deixarem aquí, una horeta de debat. Gràcies per venir, Albert. Pels qui no coneixeu el canal de la Batcova, doncs ja esteu trigant a veure tot el contingut. Fan directes dijous a quarts de... a 2:15 habitualment. 2:15 habitualment per la plataforma Twitch i YouTube, normalment. Twitch i YouTube, vale. I bé, l'ho dit, esperem que hi hagi més regularitat per estar en aquest barco, vaixell, tren, ja no sé, veler de la nova pel·li de Superman i sempre que puguis venir, Albert, això és el teu canal. Pels demés, deixeu el vostre comentari, deixeu el vostre like, us podeu subscriure al canal i res més, ens veiem a la propera i que vagi molt bé. I si tenen preguntes, que les deixin, que les resoldrem. Sempre. Allà estarem. Vinga, que vagi bé. Gràcies per venir, Albert. Adéu.